futbolistes i ara volem parlar de futbol sala. Ho fem amb la Laura Torres del Mamuts Les Corts. Hola, Laura, benvinguda. Hola. Ja ets una veterana del Tot Esport, que t'hem vist aquí els altres anys ajudant els nens a practicar futbol sala, però una vegada més tornes a ser aquí. Què et sembla el Tot Esport? Em sembla una fantàstica idea, la veritat. Vaig vindre l'any passat i també em va semblar espectacular. Hi ha moltíssims esports i veus els nens super il·lusionats i volent-te conèixer i ho trobo molt maco. Ara jugues al Mamuts Les Corts, has arribat al màxim, al top, podríem dir, perquè estàs a primera divisió, però com vas començar? Com vas començar el món del futbol sala i com ha estat la trajectòria fins a arribar on has arribat? Bé, vaig començar jugant a l'escola i vaig fitxar per Les Corts, que porto, crec que aquesta és la 10a temporada, i res, segon any a primera, hem passat per totes les categories i sempre hem pujat en bloc totes juntes, crec que és algo molt maco i molt important i realment el que ha fet que puguem aconseguir pujar a primera. Sí, és molt important això, a vegades ho parlem d'aquests valors de l'esport, que quan s'aconsegueix fer una pinya i un grup, doncs les coses van sortint bé. Ara parlarem d'aquests 2 anys a primera, però anem al passat més immediat, que és fa pocs dies. Ara, a finals de desembre, jugàveu la final de la Copa Catalunya contra el Penya Esplugues. No van anar bé les coses, vau acabar perdent per 4-0. Us tocava revalidar títol, perquè l'havíeu aconseguit la temporada passada, però aquest any no va poder ser. Sí, sabíem que seria un partit molt complicat i bé, crec que no vam fer les coses del tot bé i elles la veritat que s'ho van merèixer, van jugar molt bé i res a dir, hem de seguir i ara mirar la Lliga. L'any passat sí que havíeu aconseguit la Copa Catalunya i és el primer títol de la història del Mamuts Les Corts. Vau guanyar davant de l'Hospitalet. Què va suposar aquell moment, aquell títol, després d'haver assolit l'ascens, que ja és com un títol, aquest ascens, però arribava aquest títol? Bé, va ser algo molt maco, la veritat, i sí que havíem aconseguit altres Copes a Catalunya, però no eren de categoria sènior. I és això, crec que va ser com el premi a portar tots els anys juntes, a jugar-ho tots juntes sempre i lluitar-ho juntes sempre. Heu acabat la primera volta ja de la competició, esteu a la zona mitja de la classificació, una situació còmoda, 22 punts heu sumat. Quin podria ser el balanç d'aquesta primera part de la Lliga? Bé, l'any passat, la temporada passada vam aconseguir els mateixos punts, però és veritat que aquest any crec que tenen més valor perquè s'estan perdent més punts i crec que estem fent les coses molt bé. Sí que és veritat que ens van eliminar de la Copa de la Reina, però crec que en Lliga estem molt bé i podem mirar cap a dalt i posar-nos un objectiu ambiciós, la veritat. Ara deies això, que l'any passat vau sumar els mateixos punts, però les sensacions de l'equip aquest any és el que dius, que són una mica millors perquè us sentiu més còmodes, més segures, tot i haver sumat els mateixos punts, però punts amb dificultat. No és igual la situació de l'any passat, que éreu, potser podríem dir, les novates, aquest any ja és el segon any a la màxima categoria, les coses ja són una mica més, perquè quan arribes a la competició, a una categoria, no coneixes els rivals, no coneixes les pistes, per tant aquest any ja és una mica més diferent i també això dona una mica més de moral i empenta a l'equip. Sí, hem donat un pas endavant respecte a l'any passat. Crec que totes hem avançat individualment i col·lectivament i s'ha notat en això, en la classificació. Al final estem més a dalt que l'any passat, tenint els mateixos punts i crec que estem fent les coses molt bé, lluitant molt contra els equips de dalt i donant-ho tots. Els objectius potser un pèl ja més ambiciosos aquest any, l'any passat suposo que era mantenir la categoria, aquest any que ja és l'any de consolidació a la categoria, un pèl més ambiciosos, us marqueu alguna fita a l'hora d'acabar a la classificació? A veure, tampoc volem marcar-nos alguna cosa molt ambiciós, però sí que mirem cap a dalt, creiem que es pot aconseguir i al final és un dels nostres objectius. Aquest any heu canviat d'entrenador, teniu el Nil Marco d'entrenador, ja formava part del club, ha deixat el Robert Caneda, que és d'un dels entrenadors emblemàtics de Catalunya. Robert Caneda, és una línia continuista, està sent molt similar a la temporada passada, és aquesta la intenció? Sí, al final el model de joc és molt similar, la defensa és la mateixa i a l'atac sí que canvien algunes cosetes, però és seguint els mateixos patrons. I també crec que això és un punt positiu perquè al final és un progrés i necessita temps i per tant són anys
de millorar-ho i seguir amb el mateix joc. Fa pocs dies hi havia el duel català, aquest esperat duel català que feia gairebé 6 anys que no hi havia un duel català a primera divisió, a la màxima categoria estatal del futbol sala, amb el Rubí, que aconseguia l'ascens la temporada passada. Què representa això per vosaltres, per les jugadores, el fet que per fi hi hagin 2 equips novament catalans? Perquè recordem els temps passats, quan hi havia el Gironella, el Penya Esplugues i hi havia potència a Catalunya, i ara en aquests últims anys ens havíem quedat un pèl enrere, fins l'any passat que aconseguiu vosaltres l'ascens, aquest any doncs el Rubí. Què suposa això que hi torni a haver-hi aquest duel català? Bé, crec que és algo molt maco perquè també va haver-hi un any on no hi havia cap equip català, després vam pujar nosaltres i ara ha pujat el Rubí, i crec que és algo molt maco i marca que s'estan fent bé les coses aquí a Catalunya, i això, crec que s'ha d'apostar per l'esport, pel futbol sala femení, i això, com més equips catalans hi hagin, més bona representació tindrà Catalunya a la màxima categoria. Es fa una aposta aquí a Catalunya pel futbol femení, però també per sort a nivell mundial, perquè ni més ni menys que aquest 2025 hi haurà el primer mundial de la història de futbol sala femení. Això què suposa per les jugadores? Perquè, a banda de tot, és ja un reconeixement d'igualtat, de que per fi arriba aquest mundial tan esperat femení, que fa molts anys que hi havia el masculí i el femení no arribava. Per fi arriba aquest mundial. Bueno, crec que també és algo que és això, marca que s'estan fent les coses bé, és un progrés molt gran, i sí que hi havia hagut europeus, però crec que el Mundial és el que faltava, i bé, crec que és un objectiu per totes les jugadores voler estar allà o voler participar-hi d'alguna forma, i crec que és un al·licient i algo important en quant a motivació també. Una motivació extra, tant de bo que algunes de vosaltres pugueu acabar entrant seleccionades a la selecció de Clàudia Pons, que precisament és catalana, la seleccionadora espanyola. Expliquem una miqueta la situació, si us ha afectat o no el fet que el futbol 11 doncs, hagi crescut tant d'aquesta manera exponencialment en aquests pocs anys i que tingui ja aquesta repercussió a nivell mundial. Això us ha ajudat o, pel contrari, us ha empitjorat la situació del futbol sala, perquè moltes de les nenes han vist que allà sí que hi havia futur i han decidit anar-se'n al futbol 11? Bé, crec que té la seva part bona, que és que veus que les coses avancen, que hi ha un progrés, i per tant vols seguir lluitant perquè el futbol sala femení també sigui igual que el futbol 11 femení, i bé, al final crec que si hi ha nenes que prefereixen el futbol 11 no passa res, les que prefereixin futbol sala jugaran a futbol sala per molt que el futbol 11 tingui més reconeixement. Tot i ser un equip de primera divisió, d'estar competint al màxim nivell, hi ha problemes. Molts problemes normalment són a l'esport femení, en el vostre cas el problema el teniu a la pista i segueixen havent uns problemes que ja des de l'inici teníeu. No teniu pista per entrenar, és difícil per les hores que heu d'entrenar i segueixen aquests problemes, tot i ser ja el segon any a la màxima categoria. Sí, i aquest any entrenem un dia més i costa, cada dia entrenem a un lloc diferent i per tant és complicat també per tema d'horaris, cada dia és un horari diferent i ho hem de compaginar amb la universitat, amb el treball i amb altres coses que al final, si tinguéssim una instal·lació nostra i pròpia, crec que seria molt més còmode. Tant de bo arribi aquest pavelló, que esperem que sigui aviat, perquè sembla que aquest pavelló de les Corts podria acabar sent el vostre lloc, la vostra casa, i per fi pugueu entrenar amb les condicions que us mereixeu, i més sent un equip de primera divisió. Laura, moltes gràcies per ser aquí, per ajudar tots els nens a conèixer una miqueta més sobre el món del futbol sala. Molta sort aquesta temporada, i tant de bo la temporada vinent no hi hagin 2 equips catalans, sinó 3, és a dir, que us pugueu mantenir vosaltres i el Rubí, i a veure si pot pujar una altra vegada el Penya Esplugues o algun dels altres equips catalans. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Doncs Laura Torres ara signarà autògrafs a la zona central, la jugadora del Mamuts Les Corts, jugadora de futbol sala de primera divisió. Un fort aplaudiment, sí, i ara us assignarà autògrafs. Moltes gràcies, Laura.